Aviam, és clar, primer s'ha d'endevinar doncs, que el barrot d'aquí realment és un, que té unes connotacions locals evidents. És un barroc que sorgeix entre les dues cultures expansives més grans del moment, la francesa i la castellana. Per tant, això genera un país molt replegat, un país gens expansiu, que té molt poc a veure amb aquest món de les elipses, de les grans cosmogonies dels dos imperis. És un país arrugat com un Pirineu que es replegués una altra vegada i generés aquest un món ple de sots i turons, com molt semblant a un retaule d'aquest d'en Pau Costa, però ajagut, amb tota l'orografia que generaria un retaule de Pau Costa a una escala geogràfica gran, que aniries per les motllures i baixaries avall. Això jo crec que ho portem, el país ho porta a sobre, aquest tipus d'autarquia, de visió del lloc, de generació de lloc, de generació de la quietud, de silenci, de civilització pagesa, tot això ho portem a sobre. Per tant, aquesta qualitat barroca és curiosa perquè, és a dir, el barroc en si és un moment de tensió. Això ho perceps de seguida que veus una imatge barroca. Des d'un Tintoretto, un retaule, sí, hi ha una tensió extraordinària que no la veus ni en el gòtic ni abans, ni el Renaixement. El Renaixement és unes coses serenes, hi ha aquells retrats amb l'horitzó, el cap sobre l'horitzó, un cel serè, i el barroc tot està tors. Sempre hi ha que genera aquest món de tensió. Però, en canvi, en el d'aquí hi ha la tensió, però hi ha una mena d'allocament estrany que fa aquesta cosa que, com que ruralitza aquesta tensió, hi ha la tensió històrica en què hi és, però hi ha una mena d'allocament d'aquesta tensió i fa que hi hagi una barreja de quietud i tensió, de silenci i tensió, que el fa molt interessant, jo crec. És un barroc pobre, amb moltes ganes de semblar ric, però en realitat és de procedència pobra. Urbà, el món urbà i rural són allà mateix, i on el que genera aquest barroc és les grans construccions d'aquests mobles, que venen de tradició ja gòtica, però que allà és quan assoleixen la plenitud, que és aquests mobles dels retaules. I el retaule sí que, ostres, és un artefacte que és moltes coses alhora, que és tan un conreu vertical de camps sobreposats l'un sobre l'altre, com una mena de cant a la forestalitat. En aquell moment era un gran moment on la llenya tenia un gran valor. I per tant hi ha una mena de cant a la llenya, al món forestal. També hi ha un cant o hi ha una imatge molt clara de com eren depoblades les muntanyes en aquell moment. No en va, el segle XVIII és el moment de màxima població de les muntanyes. Si vas pels boscos d'aquí a la serra litoral, trobaràs moltes runes de cases, pardines, corrals i això, runes que hi ha arbres a dintre, però que pertanyen a aquell moment. Per tant, en aquell moment la muntanya era molt poblada, hi havia traginers, la gent que feia conreu dels boscos, gent terrassans. Allò era aquesta cosa tan de població, d'apilament de gent que té els retaules. El turó era una mica així, no és com el veiem ara, no sé, amb quatre boletaires i algun sanglanot que passa a través. S'assemblava més en aquell moment. Per tant, el retaule són moltes coses. I el retaule, també el retaule és una malla de pescar, una foguera, una llar de foc, que serveix de remenar els tions, moltes coses. I aquesta imatge del retaule la portem impresa tots al cap, perquè les nostres vegades han estat hores allà badant, mirant i han sentit alguna cosa nova cada diumenge. I per tant és una forma molt, que jo crec que perviu i és fàcil de trobar en molts models posteriors. Quan un ricatxo té diners i es vol fer una casa per impactar, doncs fot un retaule a la façana. I quan tu mires amb atenció tota la tradició ovípara català del segle XX català, que Jujol, Miró sobretot, Tàpies també, molts òvuls amb Tàpies, en fi, Dalí, doncs trobes molts recursos i moltes formes que probablement provenen d'aquest món nodridor i germinatiu que va ser el barroc.
establir una frase. O sigui, l'exposició aquesta pretén ser una frase llarga, estirada. Oi? Amb les obres desprotegides de Marc, saps? Perquè es puguin contagiar entre elles, perquè puguin fer transmissió de tacte entre elles, amb moltes notes preparatòries al mig, perquè això faci que una sembla preparatòria de l'altra. Sembla que tot siguin notes preparatòries. Hi ha molt poques obres definitives, obres de dir, ostres, això m'ho haig de mirar de lluny en silenci. No, tot és com un procés, és com un procés. I la cosa està col·locada de manera que puguis endevinar que hi ha una obra influeix al costat i també les d'enrere. I això, traslladat a la cronologia, fa que puguis creure que qualsevol obra que tu facis tant toca o transforma una obra d'algú que pugui venir després i se la miri, com totes les obres que hi ha hagut abans. Qualsevol obra nova afecta les d'abans, saps? Tot queda tocat sempre. Tot vibra i es resitua sempre, tot constantment. El present es va resituant. I aquesta frase llarga, jo crec que aquest tipus de contagis són bons per això, per establir les relacions que tu fas per una semblança formal o per algun fil conductor que tu hi endevines, o perquè veus una colla, i aquestes obres fan colla. Doncs vinga, posem-les així. Però també perquè totes elles, a través d'una aportació que tu fas aquí, bum, sembla que toquis un altre punt de la ratlla, si aconsegueixes o proposes de tenir una ratlla prou tensada.